Veniu en representació de Llucena i què és el que ens porteu al prego? Portem el ball típic de Llucena, que és la jota de Llucena. Acompanyat per la rondalla que està tocant, la guitarra... Sí, la guitarra, el guitarró, castanyetes, llaüt, bandúrria, timple i la veu. Perquè vosaltres sou una associació cultural. Sí, exacte, som un grup folclòric que el que fem és tocar totes cançons de la muntanya de Llucena. Tenim la sort de que hi ha molta gent major que ha conservat la cultura i nosaltres simplement el que som és per això. Hem agarrat un poquet del guió perquè no es perdi la nostra identitat. Sou molt joves i esteu replegant, com bé has dit, i esteu conservant aquestes danses i aquesta cultura de Llucena. Sí, som gent jove i també gent major. El que passa és que la gent major, el pregó se fa un poquet pesat i no pot baixar. Aleshores, clar, i tota la gent que baixem som més o menys joves. La gent major se queda a casa i se suposa que ho mirarà per la tele. Per a vosaltres què suposa aixir al pregó? Per a nosaltres és com un orgull, no?, poder baixar des de Llucena i ensenyar a tota la gent del país i també de Castelló pues, la nostra cultura i el nostre folklore. Josep, aquestes danses quan les balleu en el poble? Les ballem en festes, quan fem coses culturals, però sobretot en les festes. A des, antigament sí que se ballava quan la gent vivia a les muntanyes dels Masos, la seva forma de divertir-se, igual com està la discoteca o els concerts, era ballar la música tradicional. Molt bé, doncs els deixem en aquesta imatge de les danses de Llucena.